Estem al Casino Ceretà, a la Galeria d'Art, que porta molts anys aquí i bueno, s'han fet diverses exposicions. A l'agost es va fer la penúltima i aquesta, en la que estem, del Guillem Pongilupi, serà l'última, perquè això esdevindrà l'Oficina de Turisme de Puigcerdà. Ell és un pioner a nivell Europa i a nivell Espanya, no? En el tema de l'art digital com a exposició. Vull dir, sí que està molt a l'ordre del dia en tema logístic i tema museus i tothom, tots els il·lustradors treballen amb això, però fer una exposició d'art digital és algú molt novador. Aquesta exposició és la primera que faig en plan més artístic. Hem triat temes de la Cerdanya, ja que ho fèiem aquí, i a part de posar coses a la Cerdanya, doncs he posat una miqueta de la varietat de les coses que jo tinc. És més, la gent ha vingut perquè doncs, ha vist la casa d'aquell, la seva casa, gent que ha vist, ha tingut la sort de que ha pintat la seva casa i se l'ha pogut comprar, no? Hem jugat amb els llocs emblemàtics de la Cerdanya i alhora amb diferents estils, no? Hi ha alguns que són més clàssics, alguns que són més poperos, alguns que, bueno, complir una mica amb tots els públics que poguessin venir. Cada programa t'ofereix tota una sèrie de possibilitats, per exemple, el Photoshop, el més potent que té és tot el tema dels pinzells, que no existeixen en l'art tradicional, en el món real, i llavors pots jugar amb, bueno, amb pinzells com si diguéssim amb textura. A part, bé, el Photoshop permet també jugar molt a part del dibuix, doncs amb fotografies, amb... pots mesclar moltes coses. Aleshores, un altre programa, aquest està basat en l'art tradicional, que es diu Arrange. Tot el set de pinzells que té són d'art tradicional. Aquí tinc també tota una sèrie de paràmetres dels pinzells. I aquest el que et dona és la textura de la pintura tradicional. I et mescla els colors com ho faries amb els olis. Tens aquarel·les, tens les espàtules per mesclar els colors, els rodillos... Com que de moment a l'ordinador no el podem treure en exterior, doncs si hem de fer retrats o un paisatge, doncs anem a fer fotografies de referència, per tenir de models. Llavors doncs, me'n vaig a passejar pels camps a fer fotos o pels carrers, i amb tot el material que tinc doncs, l'aprofito per després fer els dibuixos. M'agrada molt ressaltar els colors, que siguin molt saturats, i aleshores bé, amb les fotos de referència m'ho puc mirar com és el paisatge i llavors jo li acabo de donar el toc personal. Pel tema dels retrats, que faig retrats per encàrrec, doncs demanem que ens enviïn una foto. Preguntem una mica a la gent quins colors vol o si té alguna predilecció i a través de la foto, per no tenir el model aquí davant, doncs bueno, la fem servir de referència i de model i llavors es va treballant. Sí, hi ha molta gent que es queda mirant els quadros i busca si la pintura té volum, diuen, ostres, això com està fet, no? Perquè, clar, és una impressió, la tinta és plana. Però clar, a l'hora de veure el quadre, doncs no, la tinta és plana. Hi ha molta gent que s'ho mira i s'ho remina i diu, ostres, això, com pot ser que sigui tan pla? L'exposició d'art digital ideal seria tenir aquí 30 pantalles i els dibuixos exposats en TFTs o en pantalles perquè no, ja no perdria res d'informació. A no ser que tinguis molts diners i et puguis permetre comprar 30 teles i posar-les aquí. Però bé, a mi aquest suport m'agrada molt, el de la tela. Teníem aquesta por, entre comedes, de dir, la gent ho entendrà o no. Llavors la gent ha vingut, ha vist que era algo que entenien, perquè és un art que s'entén molt bé, però que el format
era una cosa que no assimilaven, no? Perquè t'acostes, veus que és oli, però no ho entens. Llavors ha sigut una possibilitat també perquè ell expliqués i la gent conegués, ha vingut col·legis, ha vingut moltes classes, a veure què era això d'art digital, no? Que va molt més enllà del Photoshop d'un retoc de fotografies i pots arribar a fer art molt clàssic, no? I amb les noves tecnologies. Els professors de tecnologia, els professors de dibuix, d'art, doncs han vist amb l'art digital i amb aquesta exposició una nova projecció professional per oferir als seus estudiants. És una il·lustració que té molta sortida per disseny de videojocs, pel món del cinema, tot aquest món de l'espectacle es fa servir molt a tot el tema de la il·lustració digital. La pintura tradicional, per exemple, amb oli, doncs el que t'estalvia són els temps d'assecat, el fet d'estar constantment comprant material, com la pintura, els marcs, tot això, no? No necessites un gran estudi, amb l'art digital necessites l'ordinador, la pantalla, i ja està. Contres, clar, un oli és directament, no?, una obra única. Tu ja saps que un oli és una obra única perquè està fet sobre allò i ja està. Aquí, un cop tens l'arxiu i el portes a impremta, podries fer les còpies que volguessis, no? Llavors, has de mirar una mica aviam com fer certificats de que és una obra única, no? Que tu, com si diguéssim, dius que aquesta obra és única perquè l'arxiu el tens tu, i el més interessat, no?, que no es reprodueixi, ets tu mateix, si vols que comenci a cotitzar la teva obra en el mercat com a obra única. Trobo més avantatges a l'art digital que desavantatges, perquè clar, tens un munt de coses que l'art tradicional no et permet, pots mesclar moltes tècniques, pots fer de tot. Jo el que intento dir és que no es compari. Una cosa és l'art tradicional, una altra cosa és la fotografia, una altra cosa és l'art digital, i crec que tot hauria de poder conviure en un mateix context, no? Però que la gent no ho compari. Són coses diferents.